Després de que el passat ple municipal, en què vàrem demanar un ple extraordinari el dia 23 de gener, doncs es va produir el ple extraordinari on va quedar aprovada la moció que presentaven conjuntament el Partit Socialista i Iniciativa per Catalunya Verds sobre iniciar la revisió del nou POUM a la nostra ciutat. Quins són els objectius i el treball que com a comissió política volem engegar, bàsicament de campanya, d'informació de què vol dir el nou POUM i quines seran les nostres propostes en aquest sentit pel que fa al nou POUM, a la redacció del nou POUM. El POUM, o sigui, el planejament urbanístic, és un document ante tot i sobretot polític, que no és només un document tècnic. Estem escoltant moltes declaracions, sobretot provenents des del govern, que el presenten com un document tècnic que implica unes despeses determinades i un gran esforç. No és així. Nosaltres pensem que realment la part més important de la redacció del POUM constitueix el debat polític. I, ante tot, un debat polític participatiu. És com la ciutadania vol que sigui la seva ciutat a 15 o 20 anys endavant. Hem elaborat aquests dos documents una mica en sentit pedagògic. Primer, un on s'explica què és realment un POUM. Farem arribar a totes les associacions i entitats ciutadanes de Vilanova aquest document i en el que trobarem evidentment que el POUM no és simplement una qüestió de qualificació de terrenys, no ho és només. I en aquest document intentem que el ciutadà almenys s'assabenti de què és realment i en què consisteix un POUM. A més, donem com ha de ser el procés, totes les fases legals que obliga la normativa a establir i, per tant, que tinguin, una guia de saber què és el que tenim per endavant. Penseu que un POUM no té una realització, la seva redacció determinada en un espai, pot trigar 4 anys o 5 o 6, no ho sabem, que tinguin aquesta guia a la seva mà. El segon punt, el segon document, i és una mica en relació al que hem dit, és un document polític, és un document on s'ha de reflectir com vol la ciutadania que sigui la seva ciutat en un futur immediat o a llarg termini i, per tant, és important el debat. Aleshores, aquest segon document, el que pretenem és, des d'iniciativa, dir com considerem que ha de ser aquest debat. Però també recordem que en aquests moments la llei d'urbanisme del 2006 i el text reforç del 2010 ja ens indica que qualsevol tipus de planejament la ciutadania ha d'estar molt present. El que nosaltres fem, doncs, és una temporització i les persones que considerem, persones, entitats que considerem, que han de participar en aquest debat. Nosaltres creiem que precisament aquest debat és el més important, perquè és el debat on podrem dir com volem la ciutat. Tots els ciutadans, partits polítics, entitats cíviques, col·lectius diversos. I en aquest sentit, doncs, crec que tenim un sentit pedagògic, molt pedagògic el primer, i el segon una mica més del nostre perfil en el que manifestem clarament, i assenyalem també a la resta dels grups polítics, la nostra idea de com ha de ser el POUM i en tota aquesta fase inicial que és la de debat, molt de debat entre la ciutadania per saber com ha de ser la seva ciutat.